Benvinguts i benvingudes al programa Ajudem-nos, una iniciativa de la Diputació de Girona amb el suport de productors petits empresaris per superar els reptes actuals derivats de la crisi econòmica de la Covid-19. En aquest segon programa veurem les iniciatives del servei de compra del producte del Ripollès. Coneixerem els serveis a domicili Et portem la compra a casa, que el mercat d'abastaments de Girona ha engegat durant la crisi del coronavirus. Conversarem amb el president de l'Associació de Comerciants del Mercat del Lleó, el Manel Rodríguez, i marxarem fins a Ripoll per identificar des de prop el segell que determina els productes del Ripollès. Dins de producte del Ripollès hi ha productors i elaboradors professionals que han decidit unir-se a través de diferents associacions per articular una marca que els identifiqui com a conjunt. Per d'aquesta manera posar a l'abast del consumidor un servei de compra de molts productes, des d'elaborats artesans amb carns de qualitat de carnisseries i obradors de la comarca, a llet i derivats làctics amb el sabor tradicional. Una gran varietat d'aliments agroalimentaris de proximitat amb una qualitat superior que garanteix l'origen dels aliments. Amb la seva compra es contribueix al desenvolupament de l'economia del territori i al manteniment de races autòctones com l'ovella ripollesa, la vaca bruna dels Pirineus o el cavall pirinenc català. Els productes del Ripollès es poden trobar a diferents establiments de la comarca, identificats sota el lema "Aquí tenim producte del Ripollès". La compra local afavoreix que les persones que treballen al Ripollès tinguin més possibilitats de continuar-hi i també es col·labora de manera directa a crear i mantenir llocs de treball de qualitat. Marina, com estem? Molt bé. Escolta'm, jo crec que abans de començar a parlar d'aquests productes del Ripollès és interessant posar una mica de localització a tothom que ens està veient, perquè estem en un paratge fantàstic aquí enmig del Ripollès, però on som exactament? Doncs mira, ens trobem a Les Llosses, que és un municipi del sud del Ripollès, al sud-est del Ripollès, sud-oest, perdó, del Ripollès, i estem al Mas del Lladrer de Les Llosses. Comentàvem també que aquí, de fet, hi hem vist animals, obrador de formatges, aquí tenim alguns productes que conformen tota aquesta marca, aquest engranatge, no?, de productes del Ripollès. Però si haguéssim d'explicar a la gent que ens està veient, no?, potenciant aquest producte local, aquest producte de casa nostra, què hi ha darrere? Quina és aquesta filosofia que mou l'engranatge, no?, de tots aquests productes del Ripollès? Doncs bé, la marca de garantia producte del Ripollès neix el 2007 a fruit de la convergència de diferents agents, com són l'Agència de Desenvolupament del Ripollès, el DARP, i els productors, que s'adonen compte que aquí a la comarca hi ha molts petits productors que elaboren productes de molta qualitat, però que no poden competir amb el producte industrialitzat. Llavors el que fan és crear una marca de garantia, que és aquesta marca de producte del Ripollès, que el que fa és que a partir d'aquesta etiqueta, d'aquest dibuix, permet a la gent identificar aquests productes que certifiquen que són produïts o elaborats a la comarca. Perquè comentant una mica també els sectors que hi formen part, quants productors hi ha? Quanta gent està vinculada a tot aquest segell? Nosaltres som 65 associats que conformen aquesta marca. Actualment doncs, hi podem trobar, per exemple, doncs, aquí tenim una petita mostra, tenim cervesa, melmelades, formatge, tenim làctics, tenim infusions, tenim mel, llavors ens volem també la branca de la carn, que tenim tant vedella, porc, poltre, xai, cabrit, que són de temporada. Llavors també actualment ara també ens entren nous socis, com per exemple la ratafia, els ous... Bé, jo penso que tenim molta varietat de productes. També ara estem movent també amb hortalisses, també que són molt de temporada. Es va eixamplant, no? Es va eixamplant, sí, clar. La nostra idea és que puguin entrar com més productors millor, que el que fan és fer créixer la marca i també la varietat de productes que tenim a dintre. Que formen part d'aquest mateix segell. Comentar-te també el fet que és interessant, i per la gent també conèixer-ho a casa, com arriba aquest producte a les llars? Hi ha algun intermediari? Us interessa també el comerç directe amb el client? Com ho feu, això? A veure, hi ha dues branques. Per una banda, molts dels productors arribem directament al producte final,
Però, per altra banda, al productor també li interessa que el producte passi per la petita botiga, sobretot de cara a que la gent pugui adquirir el producte, comprar-lo, una cosa és anar-lo a degustar. Per què? Doncs mira, l'any passat nosaltres vam idear una campanya que es deia Tot torna, demana i consumeix producte del Ripollès, que el que volíem fer incidència és en que no és només que tu compris el producte amb un productor i els diners van al productor, sinó que aquests diners al productor o a la botiga el que fan és que, per exemple, pugui pagar l'escola dels seus fills, per tant, els fills es poden quedar a la comarca, per tant, perquè també hi ha un mestre darrere, és tot un engranatge darrere que el permet donar vida a la comarca, no només al productor. Una de les coses que crec que també és interessant comentar, més enllà del que dèiem, no? Aquest últim punt, que és el del client, és una part solidària, no? A vinculació també amb el Banc dels Aliments, amb aquest excedent, això és una cosa que no és nova d'ara. Bé, nosaltres, arrel de la, bueno, de la crisi de la pandèmia, els 15 dies més o menys de l'entrada amb la crisi del confinament, l'associació va pensar que potser l'excedent que podíem tenir, perquè evidentment nosaltres, la majoria de nosaltres, també venem a restaurants tancats, i veient que també hi havia una crisi humanitària, diguéssim, a darrere, el que es va decidir és de pactar, diguéssim, amb el Consorci Ripollès de Benestar del Ripollès, que aquests excedents poguessin anar al Banc dels Aliments. I alguns dels nostres productors van poder portar els seus productes al Banc dels Aliments. Clar, jo ara parlava d'aquest fantàstic paratge perquè el confinament vosaltres tampoc l'heu patit allò, no? Com poden haver-ho patit a Barcelona o en ciutats des d'un pis de tants metres quadrats veient doncs, sortir la gent al carrer. Aquí ha estat magnífic el que seria la part, no? de sortir fora, sí que gaudir de la natura, però m'imagino que, com ara comentaves, l'altra part sí que ha quedat força aturat. Quina valoració en feu i com d'important és una campanya com és la d'Ajudem-nos, conjuntament amb la Diputació de Girona? Bé, nosaltres, clar, sense el sector de la restauració, sense tota la restauració, les botigues i el client final, amb unes empreses tan petites com les nostres, amb tan poc marge, evidentment, doncs, aquesta crisi, amb aquesta pandèmia, han quedat tots econòmicament tocats, bé, tot el que és l'economia en general. En el nostre cas, bueno, tothom s'ha anat espavilant una mica per poder treure el producte i, clar, evidentment, necessitem que les institucions se'n recolzin d'alguna manera perquè, com a petits productors, també tenim unes limitacions que fan que, bé, que necessitem també que les administracions comptin amb nosaltres i a la vegada també els hi podem donar el nostre recolzament. Tots en aquest context de coronavirus, de pandèmia, ens hem hagut d'adaptar i les noves tecnologies han estat molt presents al nostre dia a dia. Igual també vosaltres, el que és aquest intermediari, dèiem, per poder arribar al producte i al client final, per poder tenir aquest producte a casa. I és aquesta venda online que també heu hagut doncs, de potenciar-la, no? Exacte, des de l'associació ens hem trobat que en el moment que esclata la pandèmia ens quedem tots sense el canal majoritari, que era sobretot restauració i algunes botigues que van haver de tancar. Llavors, els nostres tècnics van idear el sistema de comandes online, que era que ells centralitzaven les comandes que es feien a través de la pàgina web, del blog de la pàgina web de producte del Ripollès, i llavors la gent que els feia arribar les comandes, ells transmetien la comanda a cada productor i van crear dos punts de recollida. Un era entre setmana en una botiga de Ripoll i el cap de setmana al mercat municipal, al mercat setmanal de Ripoll. I la gent podia anar a recollir les comandes allà. I va ser una manera també de poder ajudar-nos a treure més producte. I continuar, no?, una mica amb tot aquest engranatge que ara comentàvem. Perquè això no tindrà continuïtat, en principi, en el moment en què ja hem començat a avançar en aquestes fases de desconfinament. Clar, ara mateix ho hem tancat perquè va semblar que, evidentment, aquestes comandes el que feien era saltar-se un canal que era el de la petita botiga. Per tant, al moment que ja poden començar a obrir, els tècnics decideixen tanquem i llavors els productors poden tornar altra vegada a utilitzar els canals habituals, que de fet els consumidors ja estaven acostumats d'aquesta manera. Jo crec que ens ha quedat força clar i ara sí que et volia demanar un favor, perquè per posar fi a aquesta entrevista m'agradaria conèixer una miqueta més el mas. Et sembla si anem a fer una volteta i m'ensenyes una miqueta tots aquests espais? Com ho veus? Sí? Doncs t'acompanyo. Som-hi.
El mercat del Lleó ha estat des de fa molts anys el centre de distribució de productes frescos de la ciutat. Aquestes setmanes de confinament han tornat a fer evident la necessitat de tenir mercats d'abastament, alhora que ha obligat els mercats a adaptar-se a la situació. Malgrat que les parades del mercat van seguir obrint amb algunes restriccions, com la limitació en l'aforament, van oferir també un servei telemàtic per fer els encàrrecs a través de comandes via WhatsApp o trucades en pagament electrònic per només haver-lo de passar a buscar les botigues físiques i no esperar-se les cues. O bé, optar pel servei d'encarregar la compra i rebre la casa afegint 6 euros al preu de la comanda total, independentment del nombre de botigues a les quals compressin. El que va començar sent una alternativa per poder servir a la gent de risc ha acabat sent una modernització del servei de qualitat de tota la vida. Així doncs, fruites, verdures, peix, carn i làctics són alguns exemples de la gran varietat de productes que ofereix el mercat del Lleó en un servei obri per si arriben a tothom que ho necessiti i, per tant, seguir omplint els rebostos dels gironins i gironines. Aquestes imatges del Mercat del Lleó, que precisament va ser l'any passat, quan va celebrar els 75 anys d'història i que des que es va inaugurar el 3 de novembre del 1944 s'ha vist immers en nombrosos projectes de reformes els últims, doncs, aquests últims anys. Però més enllà de la història d'aquest mercat, avui ens interessa posar el focus sobre aquesta nova iniciativa promoguda per l'Associació de Comerciants juntament amb Càritas Diocesana de Girona, que ha engegat una campanya per repartir les comandes a domicili, una iniciativa contra l'exclusió social que ofereix l'entrega a domicilis als clients del mateix mercat. I ens acompanya el Manel Rodríguez, que és president de l'associació. Molt bon dia, benvingut. Hola, bon dia. Manel, exactament aquesta campanya que n'hem fet una mica ara esment, com funciona i l'objectiu final que té? Explica'ns. Bueno, l'objectiu final és molt clar, que és intentar ajudar la gent que en aquests moments tots ens hem trobat una mica sorpresos per aquesta situació, i és poder apropar la compra del mercat, doncs, on ells estan acostumats a anar a comprar, doncs portar-los a casa. Aquí està destinat, perquè imagino que la gent, no, que ara deies, habituada a acostar-se al mercat del Lleó, formava part del seu dia a dia, tota aquesta gent, esteu notant que funciona la campanya, que la gent també, a través d'aquestes noves tecnologies que ens hem hagut d'adaptar durant aquest confinament, funciona tot això, sí. Ho estan utilitzant? A veure, nosaltres no estàvem acostumats, perquè en el mercat, gràcies a Déu, és un mercat que funciona molt, el mercat de Girona. Malgrat això, ens hem hagut d'habituar a marxes forçades d'un dia per l'altre amb les tecnologies, amb fer aplicacions per al mòbil, perquè el grup de comerciants, que són 60 parades, tinguéssim una recollida tecnològica de paqueteria on tots els nostres clients ens truquen, i agrupar tota la compra amb un sol client, no? Això ho hem hagut d'aprendre, doncs, dia a dia, amb errors, amb molts d'errors, s'ha de reconèixer, però cada dia hem avançat fins a consolidar, doncs, que els paquets surtin bé, que no se'n perdi cap, que arribin a casa a la seva hora, i bueno, estem contents perquè gràcies a Déu ho hem pogut assolir. Quin és el procediment des que surt el paquet o des que munteu el que seria tota aquesta comanda fins a arribar al domicili? El procés és que el mateix client, que ja és client del mercat, coneix bé a les botigues la que zona, va comprar. No? Les parades es coneix. Llavors ens truca, tenim una pàgina web que és mercatdellao.cat, on surten tots els telèfons de totes les botigues per si algú no el té. Doncs busquen el telèfon, truquen, i ja com coneixen el botiguer, saben el que tenim, et diuen, doncs, si és el peix, quin peix hi ha avui, quin deixa d'haver, fan la comanda,
I ho fem el dimarts i el dijous. Llavors el client dimarts i dijous truca, fa la comanda, nosaltres la recollim, l'entrem en els nostres datos i el dia següent se li prepara la comanda i se li porta el dimecres i el divendres. D'aquesta manera, la gestió informàtica, diguéssim, per agrupar aquesta paqueteria, tenim aquesta tarda, o sigui, el dimarts a la tarda, per fer els albarans de sortida de la paqueteria perquè no se'n perdi cap. Perquè has d'entendre que, imagina't, 60 botigues que es posin d'acord amb una sola clienta. Vam fer la primera vegada amb un micròfon, cridàvem... Clar, aquí és el director d'orquestra, no? Clar, I bueno, va ser una mica de rebombori, però també aquestes vegades que no teníem aquest sistema informàtic ho vam poder assolir amb més hores de treball, no? Però mica en mica hem anat aprenent i ara pues, funciona molt bé. Fins quan preveieu que es mantindrà tota aquesta campanya? Aquesta campanya nosaltres la vam començar, va començar amb molta força al principi, perquè estàvem a la fase zero, i inclús vam tenir que demanar disculpes i aturar-la, perquè vam tenir que reorganitzar-nos perquè se'ns desmadrava. Hi havia tanta paqueteria que era impossible poder-la repartir el mateix dia. Cada vegada hi ha menys paqueteria perquè la gent ja pot sortir i realment té ganes de veure el producte i estar en el mercat. Però nosaltres estem disposats, pues, si això hi ha demanda, ja que hem engegat i hem après a fer una cosa nova i ens hem posat una mica al dia, doncs també tenir-ho en el nostre mercat. Esperem que per molts anys, si pot ser. De comentaves dels paradistes, totes aquestes parades. Hi ha hagut escèptics amb el tema de les noves tecnologies o ha estat en aquest moment que hem de dir, escolta, hem de seguir venent, que sigui de la forma que sigui? Jo mateix vaig ser un escèptic. Sí? Sí. Jo mateix vaig quedar molt espantat perquè era un estrès aprendre coses noves i nosaltres som botigues tradicionals i llavors tot lo nou, saber com va aquesta aplicació, com l'has de passar, rebre la trucada del client, cobrar per Bizum, cosa que no fèiem mai, cobrar per baixar-te l'aplicació del Bizum, que no la tenia. Tot això, clar, 60 botigues, totes tenien dubtes i totes havien de explicar-los els dubtes que tenien i que tothom ho hagués entès bé perquè tot funcionés bé, perquè una botiga que no ho entenia volia dir que aquell paquet podia ser que no arribés a aquella clienta. Però acceptis, jo mateix he sigut un, sí. Per tant, en un futur, això serà independentment cada una d'aquestes parades que vulgui donar-li o no continuïtat a aquest tipus de servei? No, esperem que sigui en grup. En grup sempre tot funciona més bé, perquè el mercat sempre diu que tots som un. Llavors, el mercat sense el peix o sense la carn no seria un mercat. Vull dir, totes les botigues fan el mercat. El mercat engloba tot el conjunt de comerciants que hi ha dintre. I llavors, jo crec que tots hem de ser-hi. No pot ser que un sigui i l'altre no hi sigui. Doncs tots a una. Manel Rodríguez, president de l'Associació de Comerciants del Mercat de Lleó de Girona, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui a l'Ajudem-nos. I fins aquí, de fet, acomiadem aquest segon capítol d'aquest Ajudem-nos. Tornem, com sempre, la setmana vinent per seguir descobrint el bo i millor de casa nostra. Que vagi molt bé. Productes i serveis d'aquí. Ajudem-nos. Diputació de Girona.